Els infants i joves amb altes capacitats els apassionen temes i centres d'interès i es poden tornar experts en aquell tema fins al punt de l'obsessió. També tenen un alt sentit de la justícia social, pensament independent, fascinació davant dels reptes, impaciència i avorriment davant la lentitud i la repetició. Fa uns mesos es va crear Atena, l'associació pels infants amb altes capacitats de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Ha nascut amb l'objectiu de conscienciar al voltant dels avantatges, però també de les problemàtiques que comporta tenir aquesta situació. Són nens, nenes, joves, bueno, o adults, que tenen unes característiques intel·lectuals qualitativament i quantitativament superiors significativament a la mitja. Se dona bastanta més atenció a la gent que va amb dificultats per baix, diguem, i als que tenen altes capacitats es diu bé, ja s'apanyaran que ja poden. Altes capacitats engloba diferents tipus de perfils. Per una banda hi ha la superdotació i per una altra hi ha els talents. Aquests poden ser simples o complexes i poden ser un talent verbal, matemàtic, entre d'altres. Unes aptituds que costen saber-les gestionar tant pels infants com pels familiars. Ningú m'acabava d'explicar el que tenia, saps? I jo ho veia que no era igual que els altres nens. I és difícil perquè ells pateixen molt també, perquè volen fer moltes coses que no poden i són nens molt inquiets, a més, i et pregunten coses que et quedes una mica sorprès i, a més, no creixen igual intel·lectualment que emocionalment. Vull dir que és complicat, no? És una sort, no?, haver de tenir un nen amb altes capacitats, però, per altra banda, són nens que pateixen molt i que s'han d'ajudar molt a encaminar. Des d'Atena organitzen trobades pels nens per trencar molts estereotips, com ara que són asocials. Asseguren que no és així, simplement que amb els nens de la seva edat no tenen converses comunes. Unes trobades que serveixen perquè aquests infants amb altes capacitats siguin el que són, infants.